Soc Ramon Espadaler i m'agrada parlar clar i català. Catalunya es fa dia a dia. Catalunya es fa creant feina. Es fa amb esforç i valors. Catalunya és més forta com més fortes són les seves famílies. Catalunya es fa amb diàleg. Es fa amb justícia social. Catalunya es fa amb seguretat i sempre dins Europa. Catalunya es fa amb la força del seny. Unió, la força del seny.